despertar eres real. Que esta cançó siga un símbol entre tu y yo. El govern de la Generalitat Valenciana pretén aprovar un decret que no assegura que el nostre alumnat domini el valencià ni una tercera llengua en les mínimes garanties. Aquest decret, que no busca el consens social, ans la imposició d'una visió ideològica i no pedagògica, tira per terra la qualitat i l'èxit d'un model d'immersió lingüística en valencià que avançava en l'ús social de la nostra llengua i en la integració dels nostres lingüismes. I en aquest sentit estem ja treballant perquè, junt a les altres universitats valencianes, perquè realment, si aquest decret acaba produint-se, acaba existint, i que nosaltres considerem que és bo, que hi hagi un decret de plurilingüisme, siga en les condicions que correspon. I en aquest sentit vull expressar que per un costat compartim la necessitat d'incorporar els programes plurilingües a tots els nivells educatius, com no, expressada pel decret. De fet, les mateixes universitats ho estem fent a propòsit de l'espai europeu d'educació universitària. Segon, el plurilingüisme educatiu s'ha de promoure sense anar en contra del valencià, mai anar en contra del valencià. Arribeu-se cap ací, cap al mig de la plaça. Doneu-vos caliu, que la nit és fresca. El dilluns jo no treballe, el dimarts no hi ha jornal, el dimecres cau l'oferta i demanda no n'hi ha. El dijous augmenta el paro i el divendres la inflació. Si el dissabte no hi ha festa, el dilluns baixa la producció.